Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona és una associació d'estudiosos de la ciència i les seves aplicacions, restringida pel nombre i selecció dels seus membres, que té per finalitat actuar com a element promotor i de referència en l'àmbit de la cultura i la societat catalana per tot el que fa a les ciències i arts aplicades. Aquesta és una de les institucions científiques més antigues de Barcelona, que remunta a l'any 1764. La seva seu està a la Rambla de Barcelona 115, junt amb els seus espais emblemàtics, on es troben diversos instruments emprats al llarg de la història de la ciència. És l'institució amb més de 250 anys d'història, situada en un edifici del segle XVIII, en ple centre de la ciutat. A la façana de la Reial Acadèmia hi ha un rellotge que durant molt de temps va marcar l'hora oficial de la ciutat. Avui encara marca l'hora amb una gran precisió. La Reial Acadèmia té per finalitat actuar com a element promotor i de referència en l'àmbit de la cultura i la societat catalanes pel que fa a les ciències i les arts aplicades. Albert Einstein va visitar Barcelona per exposar els conceptes bàsics de la relativitat. Coneixeu amb quin instrument es va captar per primera vegada una imatge? Heu sentit parlar algun cop de l'edifici de l'Hora a Barcelona? El 22 d'octubre de 1964, amb motiu del segon centenari de l'Acadèmia, el cap d'Estat promulga el decret 3533-1964, en el qual diu que confereix als seus membres els honors de què gaudeixen els de la Reial Acadèmia de Madrid i a l'Acadèmia una assistència anàloga a la que es presten aquelles. Els seus 75 membres numeraris són comptats entre persones amb residència a Barcelona o al seu entorn que s'hagin distingit notablement en algunes de les ciències o arts aplicades que l'Acadèmia cultiva. Per esdevenir-ne membre electe, cal obtenir la majoria absoluta en una votació en la qual participen tots els acadèmics amb dret a vot. Des de la seva fundació ençà i amb molt poques interrupcions, l'Acadèmia celebra mensualment sessions científiques en les quals els acadèmics donen compte de llurs investigacions i treballs. És un edifici on la passió per l'arquitectura i la devoció per la ciència es veuen magníficament representats. Es coneix com el rellotge Billeter perquè el va construir el 1869 un rellotger suís establert a Gràcia, anomenat així. A la sala dels rellotges hi ha alguns astrolabis, uns instruments que s'utilitzaven per a la navegació. Hi ha un astrolabi d'Ezerquiel, de gran valor, i un d'astrolabi llatí fabricat a Barcelona. També hi ha un altre rellotge astronòmic que, més de l'hora, aporta altres informacions respecte als astres. En els seus 250 anys d'història, l'Acadèmia ha rebut visites de persones il·lustres, normalment lligades a conferències. Una de les que ha tingut més ressò és la visita d'Albert Einstein el 1923, només 2 anys després de rebre el Nobel. Encara es conserva el rebut, que va cobrar 500 pessetes.
L'acadèmia forma part de la federació O European Academy ALEA, que agrupa una cinquantena de les acadèmies europees més importants. A l'acadèmia també hi ha una de les biblioteques més importants de l'Estat amb fons científics del segle XVIII. La biblioteca es complementa amb l'arxiu històric de la institució, el qual conté els llibres d'actes, la documentació administrativa a partir de la fundació de la Conferència Físico-Matemàtica Experimental, els originals manuscrits de les comunicacions científiques dels segles XVIII i XIX, presentades a la corporació pels seus membres numeraris. Avui, l'Acadèmia continua fent seguiments dels avenços científics i tecnològics que es van produint arreu. A l'acadèmia s'hi guarden objectes científics antics. Microscopis, aparells de mesura d'alta precisió, màquines de fotografiar, etc. Un d'ells és una càmera de daguerreotip de les més completes del món. Amb ella es van fer les primeres imatges de daguerreotip d'Espanya, concretament el Pla de Palau. El 10 de novembre de 1939, Ramon Alabern es va situar en un terrat per fer la primera foto en un enquadrament des dels porxos d'en Xifré, que es veia la Llotja de Barcelona. Luis Daguerre havia fet el 2 de gener del 1939 la primera fotografia de la Lluna i el mes d'agost presentava un invent a l'Acadèmia de Ciències de França, en què s'obtenia una imatge única en positiu a partir d'una placa de coure recoberta de iodur de plata. Enric Montlau, corresponsal de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, i el gravador Ramon Alabern van decidir, amb el suport de la comunitat científica de la ciutat, comprar l'invent de Daguerre per 1.946 reals de bilió i van portar l'invent a Barcelona. Al número 78 del carrer de Sants hi ha Can Daguerre, un dels pocs estudis que queden al món construïts expressament com a taller de fotografia. El nom de la botiga és un homenatge al francès Louis Daguerre, inventor del daguerreotip, considerat l'origen de la fotografia. La sanefa perimetral del mosaic de terrazzo venecià de la Sala dels Savis consisteix en una alternança d'escuts caironats sobre fons gris que representen la Creu de Sant Jordi i les quatre barres, en al·lusió a l'escut de la ciutat de Barcelona i el de Catalunya. A la seva imponent Sala dels Savis, Albert Einstein va explicar els fonaments de la relativitat. Les parets d'aquesta estança estan atapeïdes de pintures de Fèlix Mestres, que simbolitzen els diversos coneixements que han estat objecte d'estudis pels acadèmics de l'entitat. També la tecnologia representa Temps era temps amb un ferrocarril. La decoració es complementa amb l'enteixinat del sostre, un bust del Borbó il·lustrat, una aranya de vidre o Salamó i una posada en escena amb cadires que un dia van ocupar per assistir a una conferència d'Albert Einstein.
El fons documental es complementa amb l'arxiu històric de la institució, el qual conté els llibres d'actes, la documentació administrativa a partir de la fundació de la Conferència Físico-Matemàtica Experimental, els originals manuscrits de les comunicacions científiques dels segles XVIII i XIX, presentades a la corporació pels seus membres numeraris, projectes, correspondència, planos, etc., i ocupa uns 70 metres lineals. Aquest fons és accessible al catàleg inventari del fons d'arxiu dins de la web de la Reial Acadèmia de les Ciències i les Arts. http://recap.es/biblio/arxiu